forma, i si tu vols afegir alguna... Bueno, de fet, quan es van presentar en el ple municipal, aprofitant la moció que havia presentat Comuns, Esquerra Republicana i la Crida, això. Doncs ens vam presentar nosaltres per a fer-nos visibles. Per què? Perquè surten raons. I jo me n'alegro que avui hagi sortit aquí unes quantes de pes. Per exemple, la densitat que té Premià de Mar, la densitat de la quarta població, i un projecte constructiu molt descarat que va presentar l'actual equip de govern, molt descarat, que era transformar les dues últimes pastilles grans que hi ha a Premià, transformar-les en pisos. Per sort, amb la moció aquella es va aturar aquesta idea. Jo el que voldria demanar és que els presidiis, tal com vas fer a la sortida del ple, va venir immediatament el Pep i em va dir Jordi, compta amb mi. Em va alegrar, perquè sou una força política important i decisiva. Jo voldria que es presentessis que si és que esteu al govern o no, en fi, però força de sereu, segur, no? Que es presentessis que aquestes dues pastilles no seran construïdes mai. Una, perquè està catalogada com a sector terciari i necessitem serveis. I l'altra, perquè està catalogada com a sòl industrial i necessitem comerç. O sigui, més o menys ja està tot dit, no? Però voldria el compromís explícit de que habitatge, però hi ha pisos buits. Hi ha pisos buits. Habitatge social. Per exemple, la taula aquella la mesa que hi ha sobre habitatge a Premià no dona les dades, no vol donar les dades. L'actual regidora no vol donar les dades de quants pisos buits hi ha a Premià, ni tampoc quant habitatge hi ha de la Sareb. No volen donar les dades. I si volem pisos, si volem habitatge social, hem d'anar per aquí, pensem, no en fer més pisos amb les últimes grans parcel·les que queden. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, respondré. Anem a pams. Com vulgueu. Anem a pams. Les dues pastilles que estem parlant, Transmesa i Metal·logènia, hem de dir que són privades, no són de l'Ajuntament. Per tant, aquí entra en un estat de negociació. Hem de parlar amb les propietats. Però abans de parlar amb les propietats hem de saber nosaltres què és el que volem fer-ne, perquè realment el que hem de fer és un canvi de la qualitat del sòl. I aquí és el que ens dona a nosaltres la paella pel mànec, que hem de negociar-los amb ells. Nosaltres no som partidaris dels pisos, però és que també necessitem pisos, és el que dèiem. Vam presentar mocions pel tema de la Sareb, que ens traspassin els pisos. No s'ha fet res, no s'ha fet cap gestió. A veure, la qüestió, per a mi la qüestió important, bueno, per a nosaltres, per a la plataforma, la qüestió important és, vosaltres requalificareu aquestes parcel·les o no? Nosaltres requalificarem les parcel·les si hi ha un projecte de ciutat. I això què és? Però el projecte de ciutat no són més pisos. Què és? Seguirem la lluita. Què és un projecte de ciutat?